Ara, està gravant. No es fan nada. Vinga, Marina, 3 passes i a dalt, gossos, està perfecte. Teniu aquí. Doneu-vos un palet, gossos, si sabeu. Doneu-vos un palet. Està molt maco. De molta figura, vale, força panxa, gossos, força.
Bona diada a tothom. Els dirigirà la paraula l'il·lustríssim senyor Sergi Sabrià, alcalde de Palafrugell. Molt bon dia a tothom.